gràcies. Bona nit, Xavi. Bona nit. Deixa'm preguntar-te per la gestió de la porteria. Per què tries Ter Stegen avui i al descans el substitueixes? Bé, primer perquè volem ser l'equip menys golejat de la història i després perquè vull que també el Marc aconsegueixi el Zamora i aconsegueixi ser el porter menys golejat de la història de la competició. Per això trio a Marc. Després el canviem precisament per això, és un dels motius, i perquè Iñaki s'ho mereix. Crec que sempre entrena bé, és un exemple, i donar-li l'enhorabona, que avui ha debutat a primera divisió. Hola, Xavi. Volia preguntar, Gerard Ballera, en directe del Barça Juga a RAC1. Volia preguntar, havies dit a la prèvia que volíeu defensar amb honor i volíeu acabar bé la Lliga. No sé quina valoració em fas avui del partit, especialment de la primera part. Gràcies. Bé, per una part... No, la primera part hem estat bé. Jo crec que hem encaixat dos gols per errors nostres, fruit potser de la destensió de que no tenim un objectiu principal, un objectiu clar. L'objectiu ja està complert i això fa que la tensió baixi, no, d'alguna manera. Bé, per una part, doncs, és natural i entenc aquesta destensió, però ja fins aquí. Fins aquí ja són dos partits, doncs, que no tenim la tensió suficient i crec que hem de donar millor imatge. Hem de donar millor imatge. Sense estar emprenyat, ni molt menys, però a mi ho diu perdre. No m'agrada perdre. I portem dos partits seguits perdent, tot i tenir l'objectiu fet i cobert i fer una gran temporada. Crec que el diumenge, davant de la nostra afició, és l'últim partit del Camp Nou, despedim a Sergio Busquets, crec que hem de recuperar la nostra millor versió perquè l'afició i la nostra gent s'ho mereix. Edu. Hola, Xavi. Edu Polo, Mundo Deportivo. Hola. Tornant al partit, et volia preguntar per Pablo Torre, que ha estat la gran novetat, també ha debutat avui com a titular a primera divisió. M'agradaria saber què en penses del seu partit i sobretot de les seves accions de pilota parada, perquè a molts ens ha sorprès com llença corners i faltes. Gràcies. Sí, ja vaig dir, no?, en una roda de premsa, que Pablo és potser el millor futbolista que tenim a pilota aturada. Ha fet un bon partit, crec que ho ha intentat, ha estat bé en la posició, ha rebut molts passes entre línies, s'ha associat bé amb Robert, ha fet últimes passades bones. Bé, ha fet un partit, crec que prou correcte, no?, dins del que nosaltres a nivell col·lectiu no hem fet un bon partit, tot i l'última mitja hora de la primera part, que hem estat prou bé.